Exposició La col·lecció infantil Berrier, una biblioteca de resistència escolar catalana. Jordi Berrier, llicenciat en dret i persona polifacètica, va plegar durant 40 anys llibres i documentació sobre pedagogia, volums escolars, de coneixements i d'imaginació, centrats en l'entorn cultural català. L'any 1987, la Biblioteca de Catalunya els va adquirir de mans del mateix Berrier. La mostra que presentem se centra en els llibres publicats entre el segle XVII i la dècada dels 60 del segle passat. Aquests documents van formar una nova col·lecció especial de reserva de la biblioteca. L'Ex Libris, que la BC va fer expressament, inspirat en el cartell de Josep Obiols, creat per l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, il·lustra la mostra. L'exposició es podrà visitar fins al 14 de març de 2015 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.